Lamentablement jo circulava per aquesta carretera. Sin embargo, la meva sorpresa és que després de passar per damunt del barranc del Pollo no teníem realment eixida. Estava totalment anegada d'aigua i els cotxes havien començat a fer-se a un costat per a poder eixir en cert ordre. Al poquet vaig veure passar per la meva dreta 2 cotxes. En principi es comencia a veure-los passar. La meva sorpresa és que aquests 2 cotxes anaven totalment buits, flotant com si sigueren 2 llandetes de beguda. Un poc més tard comenci a sentir més l'aigua, vaig girar i n'hi havia una capa de canyes enorme que venia flotant. Allò ho vaig tindre clar. Venia a barranc i era el meu cotxe o jo. I va caure un home desplomat davant meu. Li vaig preguntar què li passava i me digués que m'ha trencat les cames. L'altra xicona immediatament digué, jo sóc metge, però en aquest moment no puc fer res per ell. Si algú té alguna cosa, jo vaig oferir el que duia, paracetamol, i la xicona li pregunta a l'home del camió, si dus buit el camió, podries obrir? Enseguida se va oferir, el pujarem per a poder salvar-li la vida perquè veiem que venia aigua i que ell no anava a tindre manera de ficar-se a covil. Aparegué una escala en la banda de la cuneta i per ahí una certa part de l'espai en el que estàvem es comença a eixir i pensé què era el que jo necessitava. Jo necessitava despedir-me dels meus fills. Necessitava escoltar-los. Evidentment no li s'anava a dir mireu-me moic. Els vaig tocar, els vaig explicar que tenien el sopar fet, que estava en un atasco, que n'hi havia moltíssima aigua. Els vaig demanar que per favor que soparen, que jo no sabia quan anava a poder aplegar, inclús si tenien que xitar-se, que es xitaren. A continuació vaig tocar a una persona de confiança, al padrí de la meva filla, li vaig dir on estava per si desapareixia. Esta persona volgué vindre a buscar-me, li vaig dir que ni de broma, perquè era l'única garantia que jo tenia si desapareixia, perquè veia la situació extrema. I per allí isquérem com poguérem uns als altres, farem caena per a no esbarar, perquè algú no caigué de l'escala esta, n'hi hagué persona que pergué l'equilibri, la perguérem de vista i no la tornarem a veure més. Una xicona que més manco isquérem juntes, me dia Pilar, tenim el temps comptat per eixir. Donat compte, estan començant a flotar els cotxes, tinguérem la sort d'eixir, però és que una vegada isquérem també com poguérem. Estic en un lloc on hi ha empreses de vehicles i n'hi ha una gasolinera. Com poguérem isquérem per dins d'una de les empreses i aplegarem a la gasolinera. Ja en la gasolinera se trobarem en que per darrere teníem el barranc, a una banda teníem encara l'autovia anegada d'aigua, enfront teníem una rotonda, la rotonda que fica torrent entre Encadís, en taronja i blanc, i que l'aigua plegava ja les lletres en molta altura ja. Mireu, anem a poder eixir per ací, que ho han dit estos xicons, i elles me preguntaren, però la Guàrdia Civil? I clar, pensé que en una situació aixina les persones lamentablement necessitem una autoritat per a que la cosa tinga un pes, i això era vida o mort, així que vaig tindre l'atreviment de dir-los sí, mos ho ha dit la Guàrdia Civil, i es comença a dir-li a la gent que la Guàrdia Civil havia dit que teníem que eixir per ahí i es comença a cridar a tots. Ja isquérem i interessant, perquè passarem del caos i estar ofegats a estar en l'altra banda de torrent on no n'hi havia aigua. I segué en aquest moment, més de l'egüí de l'esprà, quan jo ja m'havia jugat la vida, quan es començaren a pitar tots els mòbils. N'hi hagué algú que tingui ganes d'estampar-lo. Per a mi ha sigut molt complicat durant molts mesos superar que quan jo vaig eixir de l'autovia, quan jo vaig estar dalt del talud i em vaig girar pensant què més podia fer jo allí, estava veient a moltes persones dalt de la mitjanera en un pam d'aigua, vaig veure moltes persones damunt dels cotxes i que jo no podia fer res per a aquestes persones. No sabem res d'elles, com no sabem res d'unes altres. Tinc moltes preguntes, moltíssimes, perquè jo ho he viscut, no entenc el número que se computa, no entenc el com s'ha acompanyat el dol,
perquè una vivència tan extrema en la que tu te veus mort no s'ha acompanyat a moltes persones. Jo, gràcies a Déu, pues, tinc recursos personals, però n'hi ha molta gent que no, i a hores d'ara està vivint una ràbia interna, un dolor, i n'hi ha persones que estan vivint un dol en el que no han pogut honrar els seus morts perquè realment no s'ha contat la història en veritat. Necessitem veritat. Eixa és una de les primeres parts que uno necessita per a viure bé el dol. El dol, posar veritat i conèixer on està la seva vida. Despedir, agrair i honrar. Això és el que demanem.